revolució en la informació. Se tindran cables que aniran fins i tot d'Europa a Amèrica i descobriran la manera en què aquest cable de coure, si li posen per damunt, impermeabilitzen i l'aïllen amb una goma que es diu gutaperxa, permetrà enviar senyals i rebre, primer, senyals elèctrics. Tic, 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 tic. Farem el telègraf i després ja vindrà Marconi, farem la ràdio. I començarem a intercomunicar el món en una xarxa que moltes voltes ja no serà ni material, tan sols, però és comunicativa. Per tant, un canvi enorme en, diguem, tot allò que comporta la comunicació. Per exemple, el saber que les cotitzacions de bolsa van a pujar o baixar. Si havies de dir-li que van a pujar o baixar al tio del cavall, toc, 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 mentre que tu tocant un cable, clic, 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 clic. Veritat que sí? I passa una cosa curiosa, us contaré tan sols com una anècdota, justament en relació amb això. Gran Bretanya està conquerint la Índia i Afganistan i Pakistan, el que avui en dia és Pakistan. Hi ha un lloc que se'ls resisteix, Sind, un lloc on els habitants d'allí són particularment bel·licosos i no es deixen conquerir, però al final el general anglès conquereix Sind. Conquerir Sind volia dir tindre accés a una sèrie de mines i per tant d'una riquesa del qual saber que això estava en poder dels britànics o no podia fer fluctuar la bolsa i guanyar diners o no. Tu podies anar al telegrafista i dir-li tic, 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 digues que ja he conquerit Sind. Però clar, aquell podia dir, hòstia, l'altre de la competència m'ha pagat i vaig a enviar-li a l'altre o a dir-ho, pot ser. La casta militar britànica era una casta formada en Eton, en Oxford, en Cambridge i tenien una gran formació en llengües clàssiques. Sabien llatí. Com els alemanys, que s'escrivien entre ells, el Max Planck, en llatí, podien dominar-lo la mar de bé. Una formació clàssica extraordinària. I què fa el general este per a evitar una filtració? Li diu telegrafia a Londres i poso una paraula només. Digues pecavi. Pecavi és el participi passiu del verb pecare, que vol dir jo he pecat. Pecavi és jo he pecat. Però en anglès això diu I have sinned. Jo he pecat. Però també vol dir jo tinc sinned. He conquerit Sind. Els que reben, que també tenien una bona formació, reben allò, diuen pecavi, diuen, ui, I have sinned, té Sind. Compra en la borsa. Guanys segurs. Tic, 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 al moment, i després el que hi ha aquí dins. Més important encara. Marconi, el telèfon, meu xic, no Graham Bell, s'ha indicat, l'italià este. El patentó sí, però ja el Congrés americà ha reconegut l'autoria d'això, exacte. Ells són el fonògraf, o sigui, a manera de registrar, de gravar informació, importantíssim també, un altre pas. Novetats en el registrament, fotografia, daguerrotipos, tot això, aquestes fotografies que veiem de la guerra de secessió americana, la guerra de Crimea, i que el tio està en una caixa, vinga, no sé quanto, i allí està aquell general, no sé quanto, Això són daguerrotips. Placa de coure, que queda sensibilitzada per la llum. Acabellà, el Talbot, Eastman, tot això, Kodak, el gramòfon Edison, el cine Lumière, la màquina d'escriure Remington, i aquella petita història, que probablement ja la coneixereu, que la màquina d'escriure és una màquina que tenim avui dia en un teclat, diguem, absurd. Per a teclejar les lletres que més necessitem haurien d'estar aquí en els dits, que millor manegem, i m'haurem d'anar a la A i la M, no sé què, fem parir contorsionistes quan escrivim. Però estava fet a posta, perquè quan la màquina d'escriure puja i baixa la tecla, puja i baixa, si escrius massa ràpid, mentre està baixant, puja l'altra i trapes. Per tant, havies de fer, com l'important de la màquina d'escriure no era la rapidesa, sinó que la legibilitat, que se poguera llegir bé, mantenir una homogeneïtat de la lletra,
tu dius, bueno, ara pressa ninguna, aquí tenim temps, no és com ara. Diu, anem a fer una màquina lenta, voluntàriament lenta, que pugui pujar i mentre baixa, tecleges, per tant, d'anar a buscar aquí i aquí i aquí. Ho hem heretat, i ara anirem rapidíssims, però som, d'alguna manera, estem presoners d'allò que era màquina d'escriure Remington. Vacunes, Pasteur, el català Jaume Ferran en el còlera, millores de la medicina, asèpsia, anestèsia, cirurgia i un món diferent que és el nostre en gran part d'ara d'avui dia. I ara sí, com t'he contat, ja s'ha acabat, no m'he passat de temps, passa? Correcte. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies.